Benvinguts al Minut de la Terra. Els animals són increïbles construint els seus habitatges amb gairebé qualsevol cosa, però les criatures que viuen al mar ho són especialment. Els cuculitòfors microscopis, les algues constructores de corall i els cargols gegants es fan el seu propi material de construcció, com per art de màgia, extraient dos químics dissolts, el calci i el carbonat, i combinant-los per fer les seves closques de carbonat de calci. L'aigua oceànica ja està saturada de calci i carbonat, i per això és més fàcil formar closques que no pas que es dissolguin. Si més no a la superfície, on viuen els animals que fan closques. A més profunditat, l'aigua està menys saturada i les closques es dissolen. Per això, a les zones de poca profunditat s'acumulen més closques que les més profundes, on trobem un límit on el carbonat calci es comença a dissoldre i les closques deixen d'acumular-se. Llavors, segons la concentració de carbonat calci, aquesta profunditat de dissolució varia. Com més es satura l'aigua, més avall arriben les closques, que al deixar de dissoldre's en l'aigua, aquesta perd saturació d'aquests minerals. I com menys saturada està, les closques del fons es van dissolguent, afegint carbonat calci a l'aigua i fent que la saturació es torni a augmentar i fent baixar una vegada més la línia de profunditat de dissolució i mantinguent l'equilibri. I com que la química de l'oceà manté aquest equilibri, podem veure que la part òptima per construir les closques és sempre la part més alta de l'aigua oceànica. Però encara ens hem deixat una altra part clau, l'atmosfera. A la superfície s'hi dissolen gasos com l'oxigen i el diòxid de carboni. L'oxigen, per exemple, és el que permet respirar a les criatures marines. Si no fos per al propi acte d'equilibri de l'oceà, qualsevol diòxid de carboni entrant seria una mala notícia per als constructors de closques, perquè el CO2 elimina el CO3. Això pot semblar estrany, però és simplement la manera en què la química es desenvolupa. El CO2 es combina amb l'aigua formant àcid carbònic, que es combina amb el carbonat per formar bicarbonat d'hidrogen. Així que si hi ha més CO2 a l'atmosfera, perdem carbonat a l'oceà i costa més construir closques. Si més no durant un temps, perquè a la llarga la profunditat de dissolució pujarà i més closques retornaran el seu calci i carbonat a l'aigua, estabilitzant-la una vegada més. Però hi ha situacions on els oceans arriben al límit. Per exemple, si per culpa del CO2 la profunditat de dissolució pugés prou per dissoldre totes les closques existents. Tot i que el principal risc realment és que el nivell de CO2 canviï tan de pressa que l'oceà no pugui compensar-lo, fent que el procés de recuperació sigui de segles de durada. Temps en els quals la majoria de constructors de closques magnífics perdrien la casa i la situació immobiliària deixaria el barri com un desert inert. Tots mereixem una casa i per aconseguir-ho hem de resoldre aquest trencaclosques. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.